Però on se n'ha anat? No ho sé. Collons, Dani! No m'ho ha volgut dir. Però com se t'acut? No et vas dir que res de psicòlegs? Si algú sabia que s'ho prendria així... Oi, com vols que s'ho prengui? El tractes com si estigués malalt. És això el que creus? No. Que està malalt? No, jo no he dit això. No, però ho penses, oi? No, jo el que vull és que n'estigui segur. Segur? De què? Prou! El que hem de fer és trobar-lo. He trucat a la cabra, no en sap res. Que no m'ho puc creure. Però què collons pensaves, hòstia? Fotis ell. N'hi veig. Dolors? Mama, què passa? El papa. Què? Se n'ha anat. Ha marxat de casa. I em sembla que aquest cop va de debò. Amb vosaltres sempre va de debò. I després com si no hagués passat Et res. dic que no. Ja saps el que fa quan discutim. Ho ha fet tota la vida. Se'n va de casa i s'asseu al banc de la placeta. S'està allà fins que el vaig a buscar, però avui no hi era. No sé on s'ha ficat. Ah, ja apareixerà. Potser és a casa. Quin por que aquesta vegada no torni. Sí? Max, fill, on ets? Sí, ja m'ho he explicat. Bé, ara mateix vinc, Que sí, que ara vinc. Fins ara. On és? A casa la Núria. Què passa? Res. O Max, que hem discutit. Bé, me n'hi vaig. Jo acompanyaré la meva mare a casa. Fes el que hagis de fer. Què us ha passat amb el nano? Res, ja t'ho explicaré. Va, que t'acompanyo a casa. El papa ja deu haver tornat. Segur que no. Doncs l'esperarem fins que torni. Va, agafa la bossa i anem cap a casa. No penso tornar. Aquí no t'hi pots estar? Per mi sí, però us heu d'arreglar, no? Ja estic fart d'intentar arreglar les coses. Anem i parlem tots tres. Amb el Dani no es pot parlar. Max, sisplau. Què? He estat tota la setmana esforçant-me per tenir bon rotllo. I ell què fa? Va i em porta al psicòleg. Ja sap que s'ha equivocat. Li faig nosa. No diguis bestieses. Mira, fem una cosa. Aquesta nit, si vols, et quedes a dormir aquí. Si no us fa res. No, esclar que no. Però demà tornes a casa i ho parlem. Tots tres, seiem a taula i ho discutim. Què? Ja ho veurem. On dormo? A l'habitació petita. Ei, Max, un petó, no? Adéu. I tu no pateixis. Segur que demà veurà les coses d'una altra manera. Sí, això espero. Ja em sap greu, però... No passa res. Adéu. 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 Quina nit de noces, M'estrena de collons. És la roba que tenies a la rentadora. Suposo que la necessitaràs. Sí. T'he posat la samarreta aquella que t'agrada, la blava. No calia que me la portessis. Ara ja la tens aquí. Les altres bambes? Ai, no me n'he recordat. Ja te les portaré. I té. Ha arribat una postal del Quim. És de Tunis. Max, no puc estar portant roba cada 2 per 3. Amb aquesta ja en tinc prou. A més, jo també em vaig agafar. Ja, però... Hola. Hola. Perdoneu, Sí, fes. De seguida. Max, perdona. No. Escolta, hi havia uns bolígrafs aquí a sobre? Ah, sí, els he agafat un moment. No passa res, passa res. Algun ja faig.
Gràcies. Què tal que vulguis. Gràcies. Molt bé. Me'n vaig, Adéu. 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 Que ha trucat? El Quim? No. Max, has de tornar a casa. No puc. Sí que pots, aquí no hi fa res. No vull estar amb el Dani. Ja, però no has de pensar només en tu. El Marcel i la Núria s'acaben d'instal·lar. No els molesto. La Núria m'ha dit que em puc quedar. Ah, sí? I què? Fins quan et penses quedar? Mira, ja ets gran i no t'he de dir el que has de fer. Però estar-te aquí és una criaturada. I el que fa el Dani, què? Ara està nerviós, té el problema dels seus pares. M'és igual. No vull tornar a casa. Vaig a sopar a casa la Ca. Hem de fer un treball. Ah, doncs us podeu quedar al pis. Estareu sols. Sortiu. Els homes al futbol i les dones ja ho veurem. Necessitem el vídeo. Fan un programa de tribus per la tele i hem de fer un treball. Sobre el moble hi ha cintes. Són per gravar. No molestarem? A qui vols molestar? Però si et dic que estareu sols. Això sí, mentre no feu una festa, eh? Sí, home. Heu anat a comprar? Sí, ja ho veus. Com estàs? Bé. Anem tirant o què? No podem parlar ni un moment? No pot ser que estiguem així. Ara no tinc temps. Em sap greu. Tu no hi pots fer res. Me'n vaig, eh? Adéu. Adéu. Max, esperes, no? Els vegetals centren la seva dieta en l'aportació animal, principalment la llet i la sang, però també... Un concert que dura fins al 2639. També s'alimentaven... Una penjada. Però al gust li agrada, ja saps com és. Diu que el John Cage és un mestre. Jo no hi aniria ni boig. Doncs a mi m'hauria agradat. Ni que fos per anar a Alemanya. Però és que només és per gent de l'ESMUC. No obstant això, comparteixen elements semblants de conducta. De debò que es mengen això? Ja ho veus, tio. No tinc ni ganes de sopar. Doncs no sopem. Segurament, el boll de l'os es creien de la mateixa manera... Merda. Ei, vigila, no toquis el sofà, eh? Que si no la Núria em mata. Sí, sí. I tu què? Penses parlar amb el Dani? De què? Potser no s'ha portat gaire bé, però almenys l'hauries d'escoltar. Ara veurem la segona part. Hola. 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 Què feu? Estem gravant un programa. És per un treball de l'institut, eh? Que no anàveu al camp? L'amic de Marcel, que ens ha fet la pirula. Ah, si ho esteu gravant podem veure el partit, no? No, és que la connexió va pel vídeo i no podem canviar de programa. Però pot dir si s'ho podia fer, Nosaltres ho hem provat i no hem pogut. Quan van? Quan van? Perden 2-0. El que haurien de fer és canviar el porter. Què fem? Quina cinta ha fet servir? Una que hi havia aquí al costat. Has llegit què hi posava? La Núria m'ha dit que n'agafés una d'aquestes, que eren per gravar. Però no aquesta. Ahir vaig gravar una pel·lícula. Ho sento. Va, anem al bar, que potser remunten. Anem al bar. Va, anem. Anem al bar, anem. Collons, nens, però si està a punt de començar. Va, adéu. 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 L'he vist al súper, però m'ha volgut venir a escoltar. I no tenia ganes de córrer darrere seu. No sé què haig de fer. Acceptar-lo tal com és. I entendre'l. Com si no tingués prou problemes, ja. Dani, Què? Mira com ens va la fusteria. I els meus pares estan a punt de separar-se. És que no sé què més vols. Perdona. Perdona'm. Havia pensat que el divendres podríem fer un sopar. qui? Tu, jo i els meus pares. Ells sols no volen quedar ni parlar, però si els reuneixo segur que ho arreglen. L'altre dia vaig parlar amb el meu pare i em sembla que vol tornar a casa. Queda tu amb ells. Vull que hi siguis. Et necessito. I el Max què? No t'importa? Ja t'he dit que no em vol ni escoltar. Ai, amb això en tens prou, no? Mira, jo t'ajudaré amb els teus pares.
Faran sopar i bona cara, si vols. Però tu has d'arreglar les coses amb el Max. És el meu fill, Dani, no vull perdre'l. He trobat aquesta samarreta. No t'importa, no? És que aquesta està tacada i... Te la pots quedar, no la vull. Però si m'havies dit que t'agradava. Me la va regalar el Dani. No sé per què me l'ha portat la meva mare. És del Quim? Sí. L'ha enviat de Tunísia. Quina sort poder fer el que et dóna la gana, eh? A vegades a mi també m'agradaria desaparèixer. Jo no em vull amagar. Vull que tot torni a ser normal. No sé què fer, perquè aquí tampoc em puc quedar. Saps que si pogués aniríem a veure junts, no? Tu i jo? Esclar, però si fem bona parella tothom ho diu. Què faràs? Mira, jo si pogués tornaria enrere. Vivíem junts i estàvem bé. I el meu germà encara hi era. Jo no vull tornar enrere. No m'hi vaig estar gaire amb la meva mare. Només recordo estar al centre i anar amunt i avall tot el dia. D'una casa a una altra. Fins que el Quim i la Clara em van venir a buscar. Allò era casa meva. Però també t'ho vas passar malament quan la Clara se'n va anar. I encara no li has dit al Quim que t'agradaran els tios. No saps com reaccionarà? Sí que ho sé. No m'hauria cridat ni m'hauria portat al psicòleg. El Quim és el meu pare. M'agradava estar amb ell. Ens enteníem. Sempre s'adormia mirant la tele i havia de venir de l'habitació a despertar-lo. Venia cansat de la lampisteria. Pensava que amb el Dani seria igual. Si pogués me n'aniria a viure amb el Quim. Puc passar un moment? Anem a dinar. La Núria arribarà ara. Són les bambes que li vas demanar a la Clara. També hi ha posat un llibre. Un diccionari, crec. No calia. Fins quan penses estar enfadat? No estic enfadat. La Clara troba a faltar. I jo també. T'ho ha dit ella que vinguis? Mira, jo només vull arreglar les coses. Per què no m'escoltes un moment? No vaig reaccionar bé. No m'ho esperava, i vaig fotre la pota. I jo què vols que hi faci? Quan tinguis. I tornis a casa. I després què? Després res. Tornes a casa i ja està. No. No està. Perquè tu continuaràs pensant el mateix. Que estic confós o malalt. Dóna'm una mica de temps. Hi ha pares que els hi costa d'entendre el que et Tu no has passa. d'entendre res. I a més, no ets el meu pare. Entesos. Ja veig que no hi ha manera. Això és del Max, fa dies que esteu veres per llançar. No sé què fer, de veritat. Jo tampoc, m'he disculpat, li he demanat que torni, però no vol. Si cada cop que parleu heu de discutir... I també hi ha de posar una mica de la seva banda, no? No li fotis les culpes. Va marxar pel que li vas fer. I ets tu qui té el problema. Si voleu, faig la maionesa. No cal, tenim aquesta. El teu pare només menja la que faig jo. Doncs que no em mengi. Adéu, home, adéu. Vaig nos a tot arreu. Vine a casa meva si vols. Sí, home. Al meu pare no li sabria greu, eh? No és manera. Saps on estaríem de conya ara? No. A Alemanya, amb el bus. Tu potser sí, però jo El tio ni m'ha trucat. no deu tenir pasta. Oh, quina excusa.
Va, què fem? Anem a casa meva. Com vulguis. M'haig d'estudiar tot el vocabulari. Ahir no em vaig mirar res. A casa meva no vols anar, no? És que no em ve de gust anar fins a Sants. Però 100 metres un moment. És igual, em fa pal. Va, anem a casa de la Núria, que ara no hi haurà ningú. Hola. Hola. No teniu classe? Tenim un control d'anglès i hem vingut a estudiar, però... No, nosaltres estem currant, però no farem gaire soroll. Si us tanqueu a l'habitació... No, és igual. I ara què fem? Anem a la biblioteca. Mira, no estàs marejant, Hauríem d'haver anat a casa meva. Ei, Max, et pots quedar, si vols. Que no, tranquil, no passa res. Anem. Max, t'ho dic de veritat? Hola. Hola. Ha trucat la Clara, que la truquis. Molt bé. Espera, ja ho trec. No, si no fa nosa, només ho volia deixar aquí. És igual, ho porto a l'habitació. Ei, Max, espera. Que no fa nosa, simplement que necessito la taula perquè he d'escriure. És igual. Max, espera un moment. Què? El Marcel m'ha dit que avui heu vingut a estudiar i que... Va, és igual. Em sap greu que estiguis així. Jo no sé què fer perquè et trobis a gust. Aquí és casa teva. I el Marcel i jo no volem que... No té res a veure amb vosaltres. A més, que vosaltres heu d'estar sols. Va, ara això és igual. Aquí te pots estar el temps que vulguis, això ja t'ho vaig dir. No és una qüestió de temps, Núria. És cosa meva. No estic a gust enlloc. Per què no? Per què no? Tinc la sensació que faig nosa, que s'obro a tot arreu. A casa amb el Dani no m'hi entenc. I aquí el Marcel intenta fer bona cara, però jo ja... Però res. Que no hi donis més voltes. Nosaltres ja procurarem que estiguis bé. I que no sobres. Vols que anem a sopar a la pizzeria? No vull sortir. He d'estudiar. Demà tinc un examen. Me'n vaig a l'habitació. Bon dia, dormilega. Bon dia. On eres? He baixat a comprar el diari. Que hi ha un article que parla sobre el concert aquell que ha anat a veure el Gus. Sí? No ho tornes a fer, això, eh? El què? Deixant-me abandonat al llit. No m'agrada gens despertar-me i veure que no hi ets. Ja, pobret. Pensava que te n'havies anat amb un altre. Sí, amb el quiosquer. No t'ho havia dit, però tenim una aventura. He comprat enciamades, també. No en vull. No vols esmorzar? Sí, però ensaïmades no. Para, que el Max es pot despertar i si ens veu... Què? No fem res de dolent, no? No, ja ho sé. A casa nostra podem fer el que vulguem, no? Així si ens veu potser se n'adona que un dels tres s'obre, no? Oh, Mercè, no? Mare. Hola, bon dia. Què, ja te'n vas? Sí, és que he quedat amb la cava abans d'entrar. Ja, però... I si esmorzes? No, ja agafaré alguna cosa al Peris, eh? Adéu. Adéu.